Als 65, tot el món el ve la mateixa cançoneta, que si ja et pots jubilar, que quina sort tens, que si ja no tindràs més obligacions... Però què mania? Però si estic millor que mai. A més, encara em queden molts somnis per complir. I per molt que em diguen, no pense deixar de competir. Per més difícil que m'ho posen, no pense deixar d'intentar-ho. Com no pense deixar de cuidar-me. Ni de jugar, encara que sàpiga que mai vaig a guanyar. Tampoc pense deixar d'aprendre. Ara estic en el meu millor moment. Encara que em costi arribar. Només necessites saber quan descansar i tornar a començar i a compartir. Perquè no pense deixar de fer el millor que sé fer. I per descomptat, no pense deixar de ser qui soc. Perquè ara, als 65, comença el millor.